Ja són quasi 7 anys i el màxim que han tingut així ha sigut sempre de 200 a 400 persones, salvo en una ocasió que va ser manifestació i a pesar d'estar tots enviant correus electrònics a associacions, a falles, en fi, a tot el món, assistiren unes 6.000 persones. Clar, en una capital com València, que junten el cinturó, i tots els pobles per on passa la línia 1, era vergonyós que vingueren 200-400 persones. Avui n'han sigut uns pocs més, però per a la població que n'hi ha, baix el meu punt de vista, crec que continua sent massa poca gent. L'experiència que han tingut fins ara ha sigut molt negativa per part del govern valencià, però, clar, els polítics se manegen moltes vegades quan veuen moviment i quan ja veuen la seva caire perillar és quan es comencen a prendre altre tipus de decisions. Li han donat un plaç al nostre president i esperem que en aquesta ocasió vulgui reunir-se amb nosaltres i, o sigui, reunir-se però amb ganes de solucionar el tema, no per a fer el paripé com va fer la vegada passada, que no va ser capaç ni d'obrir l'expedient que li van dur. Jo vaig estar en aquesta reunió. Entonces, esperem que aquesta reunió siga en ganes i que s'ajunten tots els partits i estudien el tema en profunditat i averiguen la veritat. I que tota la gent que va participar en aquesta comissió, que siga despedida del seu lloc de treball i els polítics expulsats, perquè no n'hi ha dret que tinguem aquest tipus de gent governant-nos.